Arranca el partit. Ahí jugant la Unió Esportiva el gira Simanol a l'altre costat, a l'entrada per banda de Javier García. Atenció perquè hi ha el doble Castilla, que és el que rebe el baló, va entrar a buscar la centrada a l'àrea, la fica dins de l'àrea, no arriba per un bel Mora i el baló a les mans de Juanma. Bueno, continua l'atac, ara serà l'Elx el que ataca per banda esquerra. Ahí està jugant la Ismael, retrasa per a que Kiko la fique de nou per a Ismael. Ismael està dins de l'àrea, cuidao el xut d'Ismael, fora. Cuidao que va Javier, l'apertura a la banda dreta, per a que entre per ahí Castilla s'acomoda el baló, la deixa per a Loza que prepara la centrada, torna ahí a la dreta, però on està Castilla, se'n vol anar Loza, fa la centrada, dins de l'àrea, la talla dels defensors de l'Elx il·licitant, el rechaç per a Prieto té el baló a la frontal de l'àrea, Prieto li se n'ha anat, però pot recuperar la Loza va preparar la centrada, Loza la fica dins de l'àrea, arriba, gol! Gol de la Unió Esportiva Alzira. Marcel per a Ferrando que entre línies per a Aarón aguanta la pilota, més arrere Aarón, la fica per a Marcel que és per el mig de la saga, la fica en banda molt bé per a Castilla que li demana el desmarc a Javier García, la juga en Javier en banda per a Prieto constituït com a extrem, no pot arribar, cuidado a la recuperació, allà va cap endavant el jugador d'Ibrahim que es frena, la canvia a la banda dreta per on entra Leomar allà busca la passada al mig, cuidado que és bona per a Ibrahim controla la cama dreta, retalla, està dins de l'àrea, gol! El gol del jugador Ventiv. Ahí aguantant-la des de la banda Òscar que és per el centre, la recupera Loza que la deixa per Antillaque busca la passada per aquí, per a ningú perquè la recupera ahí Ramon, cuidado entre línies per a Vázquez que va cap al centre, cuidado que n'hi ha perill, el xut de Vázquez fora. Baló a la dreta per a Castilla, és bo, allà va Castilla, va preparar la centrada, torna a estar Mora dins de l'àrea, Mora, fica el cap Edu, li cau a Imanol al cus d'Edu, torna a recuperar la gira, la té Loza per a Castilla per a Javier García que es clava entre línies, allà va Javier que fa una passada per a Imanol, Mora està en posició correcta, Mora està dins de l'àrea, Mora fica la cama, el central, perquè la passada no era massa bona, cuidado a la contra de l'Elx, ahí hi ha perill, perquè se va Ventiv, té velocitat, revilla per davant d'ell, Ventiv que encara a Marcel, Ventiv que se'n va de Marcel, agarra del pantaló, estira a terra, penal, jo crec que no hi ha hagut penal. A veure, vaig a contar bé la jugada, la falta de Marcel és fora de l'àrea, Leonard que va xutar, Leonard, gol! Allà va, cuidao que se torna a anar, allà busca estar a la frontal de l'àrea, aguanta, xuta, rebota el baló, Marcel, fora. El baló que no va a porteria i l'àrbitre que senyala al final dels primers 45 minuts. Arranca la segon part al Martínez Valero. A veure Marcel, ara per a Castilla se'n va cap endarrere, la deixa mal per a Javier García, el passe de Castilla no era bo, però que atenció, ahí el balón que li se queda, va a marcar-lo, a les mans de Pisandols. Va ser el jugador Vázquez el que torna a ficar la pilota en moviment. Ahí està buscant l'àrea, la talla Marcel, li cau a Edu, gol, no, fora joc. Bueno, menos mal, cuidado que se'n va Samba, allà va Samba per la banda dreta, es fica per davant el jugador Loza, que protegeix el baló i l'entrega a Imanol, cuidado Imanol que la pot perdre i l'entrega al jugador, revilla de nou la errada en l'entrega d'un jugador de l'Alzira que la deixa en la frontal de l'àrea incomprensiblement. Marcel per a Vicent, que se n'anirà a l'altre costat, bé per a Loza que vol fer ahí una deixada entre línies per a Imanol que no s'entera de la passada de Loza, el baló que li cau a Ventic, la talla a la defensa, de nou Ventic, no estava en posició antirreglamentària, Vicent fica la mà, li cau el baló a Vicent, tallava el córner, Antillaque, el baló, el rechaç que li cau a Loza que va tornar a ficar des de l'àrea curteta, Ferrando que estava en posició antirreglamentària, allà va Marcel en el baló, la juga en curteta ahí per a que la perga Antillaque que provoca el 2 contra 2 ara del conjunt de l'Elx il·licitat per banda esquerra, se'n va Vázquez que busca la centrada de l'àrea, ahí fa la passada per a Jero que està totalment sol, remata Jero en la cama dreta i la tira a Vicent que estava al mig de la porteria.
Anem a veure per aquí, així està totalment sol Aaron. Isaac diu que tiren cap endavant, que va ficar-li la Isaac. Allí busca Isaac que la prolonga, li cau el baló a un jugador. Ahí està jugant a l'Alzira. Marcel, entre línies, bona la passada, la talla Edu. El baló de nou que li cau a l'Alzira. Samba que se la lleva damunt, cuidado ara la contra. La deixarà Ferrando per al seu porter. Ui, mare! El baló per a Vicent, que bé. Vicent salvant la sessió de Ferrando, que més que una sessió era un tir a porteria. No se queda el baló, s'enix en el baló. El conjunt de l'Elx licita, cuidado a la contra, que pot suposar el tercer, el baló ahí entre línies, és totalment sol, així està Kiko se'n va de Vicent, no, Vicent que trau sempre un baló i l'acaba de traure ara, però en la cama, el baló per Aaron, la contra d'Aaron en l'última, Aaron que se'n va, que ven darrere, perquè cap endavant només tenia un companyer, ahí de nou la pilota en darrere per Aaron, l'última per a Alzira Castilla que fica el baló des de l'àrea, la lluita de Olmos li cau a Marcel en banda per a Olmos, va veure Olmos dins de l'àrea, prepara la centrada al centre, va, Prieto, i ara què? Si acaba d'alçar la cama hasta el cap de Prieto, que no ha pogut rematar, i l'àrbitre ara no veu falta. Torna Loza, no li donarà temps, Loza que va a xutar, Loza que la pica dins de l'àrea i l'entrega al porter Juanma final.